uns quants reptes. Reptes motrius, així que necessitem el nostre cos, però sobretot les nostres mans i els nostres peus. Així que vinga, tothom de peu! Esteu preparats? Pel primer repte necessitem una ouera, fil i paper de plata. El fil el lligarem a la ouera fent un foradet. L'altra part del fil la posarem a dins del paper de plata, farem una boleta i ja tenim el material del primer repte preparat. Només caldrà decorar la nostra ouera si volem i posar els números a dintre, un número a dins de cada forat. La meva ouera té 10 forats, llavors he posat números de l'1 al 10. He aconseguit el número 1. He aconseguit el número 2. En el joc anterior, el de la ouera, he aconseguit el número 1 i el número 2. Els he escrit en aquest paper. I ara voldria saber quin número és més gran que l'altre i quin número és més petit que l'altre. Per això m'ajudarà aquest cocodril. Veieu com està fet aquest cocodril? Amb 2 pals de polo pintats de color verd i amb uns ulls i unes dents que les he fet en paper blanc. Si us hi fixeu, la boca del cocodril ara mateix diu que són iguals el número 1 i el número 2, però el número 1 i el número 2 no són iguals, cocodril. Mireu què fa la boca del cocodril. Ara sí! A la boca del cocodril ens diu que el número 1 és menor que el número 2, que el número 2 és major que el número 1. Una idea semblant a l'anterior és aquesta. Aquesta l'he fet amb un rotllo de paper de cuina, però també es pot fer amb un rotllo de paper de vàter. Jo l'he decorat amb diferents enganxines que tenia per casa, però vosaltres ho podeu decorar com vulgueu. També té un fil i una boleta feta de paper de plata. I el que es tracta en aquest joc també és de posar a dins del tub la boleta. Per fer el segon repte necessitem les nostres mans i alguns elements. Veieu? Hi ha uns quants plats, anem a comptar. 1, 2, 3 i 4. 4 plats. Podeu posar més o podeu posar menys. I necessitem també diferents elements. Per exemple, quan trobem aquest tap al plat, farem això. Quan trobem un pal, farem això. Quan trobem un rotulador, farem això. Esteu preparats? Doncs som-hi! El següent repte que us proposo és mesurar casa vostra. I direu, i com mesurem casa nostra? Potser amb una cinta mètrica, també amb la de cosir, o amb un regle? Doncs bueno, són opcions, però se m'acudeix una idea molt més divertida. Mesurar casa vostra o alguna part de casa vostra amb vosaltres mateixos. Us podeu estirar al terra i mesurar-vos amb el vostre cos, de cap a peus, o bé amb la llargada d'un braç, o amb les mans, o amb els peus. Podeu mesurar la llargada de casa vostra, o quan mesurar un quadre, o una taula. Esteu preparats? Pot ser molt divertit. També he volgut fer aquest repte. Volia saber quan mesurava casa meva de llarg. M'he estirat al terra i sabeu quan mesura? 1, 2, 3, 4 i 5. I
el més important de tot és escriure el número 5 i la unitat de mesura. En aquest cas, jo, Marta. També he volgut mesurar quan mesurava aquell radiador que tenia una habitació. I ho he fet amb les meves mans. Sabeu quan mesurava? 4 mans. Hem d'escriure 4 i la unitat de mesura, mans. També volia saber quan mesurava la taula del menjador. Aquesta vegada ho he fet amb els peus junts, un darrere de l'altre. Mesurava 7 peus. He escrit la grafia del número 7 i la unitat de mesura, peus. Això de llarg i d'ample, quan mesurava d'ample la taula, ho he fet amb els braços. 3 braços. I és important que pugueu escriure la grafia del número i, si us atreviu, la unitat de mesura. Uau! Està tot ple de mans i peus. Aquí tenim el següent repte. És un circuit motriu. Ens haurem de fixar en la posició i direccionalitat de les mans i els peus. Veieu que no totes estan igual, ni són iguals? Per aquest circuit cal fer plantilles de les nostres mans i dels nostres peus. Per això agafarem un paper, posarem la nostra mà i la dibuixarem. Dibuixarem pel seu voltant, amb molta cura. Una miqueta de pessigolles. I el mateix farem amb els peus. Després les retallarem i les col·locarem pel terra de la manera que vulguem per fer el nostre circuit motriu. Començarem només amb un peu, en aquest cas el peu dret. Seguim amb les mans, mà dreta i mà esquerra girada. Aquí tenim els peus, però estan al revés. Vigileu! I les mans també estan al revés. Seguim amb els peus. En aquest cas estan ben separats els peus. Després trobem les mans. Quasi es xoquen. I acabem amb un peu, el peu esquerre. Us ho heu passat bé? Espero que sí. Us envio aquesta abraçada forta per tots vosaltres.